Land art consisteix en treballar el paisatge i no portar una obra al paisatge, sinó és transformar el paisatge, modificant-lo, sense intervenir excessivament en la seva destrucció o malbaratament dels recursos. Els seguidors del Land Art, un corrent d'art contemporani nascut als anys 60 als Estats Units, experimenten amb els materials de la natura. Les roques, el vent, l'aigua, la terra i fins i tot, per dolorós que sigui, amb les restes d'un foc. Des dels 9 anys que tenia molt clar que volia ser artista, em volia dedicar a l'art, però també tenia molt clar que m'agradaria ser bomber. I llavors he pogut fer realitat els dos somnis. Marc Sallarès és un dels màxims exponents del Land Art a Catalunya. Al peu de Montserrat, amb els pins calcinats per un foc que ell mateix va ajudar a apagar, està construint un cementiri efímer que anirà evolucionant segons les inclemències del temps. Ja hi ha esculpit 700 creus. El projecte del Bosc de les Creus sorgeix de la necessitat d'expressar els meus sentiments envers l'incendi d'Òdena de l'estiu de l'any passat. Sempre treballo amb coses que passen al meu entorn i aquí tenia claríssim que havia de fer un treball i me'l vaig mirar amb ulls d'expressar el que sentia, com una mena de ritual de dol. Cada arbre doncs, és una mica una escultura diferent de les altres en el sentit que està treballada pensant en ella. El Bosc de les Creus ha rebut milers de visites i mitjans de comunicació de tot el món se n'han fet ressò. El meu somni de dedicar-me a l'art era una mica en el sentit de poder viatjar pel món i anar a crear en altres indrets per anar a denunciar coses que la gent d'allà mateix no pot denunciar. Com, per exemple, la negació del genocidi armeni. El 2012, Marc Sallarès se la va jugar viatjant al cor del Kurdistan turc, on va fer una acció clandestina en homenatge a les víctimes amagant espelma sota terra. M'agrada deixar obres que perdurin en el temps i que traspassin la mort. Un cop estàs mort, la teva obra s'ha acabat. I jo tinc la sensació que es pot crear després de la mort. El que em mou com a creador, i de fet entenc l'art així, com una eina de transformació social. Jo fer art per art no li trobo el sentit. Jo necessito expressar les meves emocions i les meves discordàncies en el sistema a través de l'art. Penso que és una eina prou vàlida com per intentar canviar la nostra societat.